ens trobem amb una persona que ens descobrirà, jo crec, la nit de Brussel·les. Mònica Vladimirova. Hola, encantada d'estar aquí, moltes gràcies. Estàs aquí fent pràctiques, oi? Exacte, soc estagiaire, fent pràctiques de la Blue Book. És una mica confús perquè tothom diu, què és Blue Book, què és Schuman? Doncs Blue Book són les pràctiques de la comissió, en canvi les de la Schuman són les pràctiques del Parlament. I sí, es poden fer pràctiques a les institucions, és molt important. Estem en el típic bar que van els eurodiputats i tota la gent aquesta de la comissió i el Parlament i tal. Per què ho dius en silenci? Per si ens trobem algú allà? Bueno, perquè de vegades són secretos d'estado. No anem a un bar, és una plaça. És una plaça però plena de bars. Anem a fer un corre bars aquí a Brussel·les. És que clar, cultura catalana everywhere. A mi m'agradaria saber si t'has adaptat bé. Com han estat aquests 5 mesos? Has conegut a gent guai? Tens amics? Amistats moltíssimes i és una ciutat molt internacional i això és molt xulo. O sigui, a mi que m'encanten els idiomes, pots parlar català, vas al supermercat i sense parlar català, búlgar, per mi increïble, també sento, tinc amics búlgars. La cosa que més t'hagi sorprès de la teva feina i que poc t'esperaves? La gent, o sigui, és, pensava que era bastant diferent, tenen una mentalitat molt bona i realment m'enorgulleix saber que els funcionaris de les institucions europees tenen una mentalitat tan oberta i que estan treballant pel futur d'Europa. Això és el que més m'ha impressionat i també, sobretot, és que durant aquests 5 mesos sé que tota la feina que he estat fent ha tingut un impacte realment en la població, en els meus amics, en els meus pares, la meva parella, i és molt xulo. Benvingudes a Flux! I a fer-te una cerveseta perquè això és cultura belga. I a més hem vist que surt molt més a compte fer-te una cervesa que una aigua, que és el que m'he agafat jo, perquè una puta aigua 4 euros. Bueno, és un detallet. A mi una cosa que em crida l'atenció de la Mònica és que vas estudiar traducció, que aparentment no té cap mena de relació amb la Unió Europea i el que nosaltres tenim pensat com a Unió Europea. Com vas arribar fins aquí? Jo vaig estudiar traducció però després vaig fer un màster en diplomàcia i tenia molt clar que no volia dedicar-me només a la traducció, sinó que doncs volia com expandir una mica els horitzons i anar una mica més cap a la política i tot això. I una cosa que sabem que es potencia moltíssim també és que tu ets una becària en pràctiques, però cobrant. Exacte. És que això és un Pokémon legendari. Les Blue Books normalment tothom cobra 1.250, més o menys, i les meves prèvies pràctiques no eren ni això, eren ni un terç, vaja. Llavors, i les altres dues que vaig fent, res. Perquè volia. Hi ha vida nocturna, hi ha oci, hi ha vida jove, a part de, jo què sé, oci de bar. Un altre tipus d'oci... El negoci. El negoci, treballar. Vem molt networking, això. Networking. És, jo crec que és una de les coses molt positives de treballar a la Comissió Europea, que a Barcelona també ho tenim, però potser no tant. Si vols, pots anar a un esdeveniment cada dia, o sigui, literal. I l'esdeveniment més guapo al que hagis anat? Vaig anar a un esdeveniment d'acció exterior i vaig poder tenir una bona conversació amb el High Representative, Vice President. Jo també ho vull. Representative, Vice President. And the social media working and the ground round. Ens encanta, tio. O sigui, això és l'enveja que tenim de que et vagi tan bé, tia, t'ho dic en sèrio, eh? Això és el Loft compartit de Catalunya. Ei, què passa, Lofties? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621 24 45 05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem.